tot, ara l'estiu, que les aigües canta, ja no puc estar-me allà, que l'enyor. A dia d'avui hi ha el tema de la biomassa, que la biomassa, no sé, tot està encara una mica verd, lògicament ja hi ha gent que s'està movent, però com que és una cosa bastant novedosa i aquest país, depèn de com, en certes coses estem a les antípodes, doncs realment s'estan mirant de fer plantes per llavors aquesta biomassa traduir-la a el que seria un combustible fòssil, per dir-ho així, de cares a calefaccions o de cares fins i tot a produir aires acondicionats o electricitat. Pertanyem al Club de Lectura de Sant Iscle. Sempre hem posat estant a totes les fires que no estan al poble per fer propa, que ens agrada molt, i és el principal. I bueno, ja veieu que tenim una col·lecció molt àmplia de llibres, tant infantil com juvenil, com de receptes. I bueno, avui a primera hora ha estat xino, però després ha anat força bé. Ha hagut molta gent, ens agrada moltíssim. El dia ha anat bé. I saps què? Que no ens s'ha quedat. Tenim que fer dinar ara per nosaltres. Però ho hem venut tot. Estem molt agraïts. A tothom. Adéu! Amb el vi que sabem pas i cançons que prenen bé. Som el grup de teatre que estem aquí col·laborant amb aquesta Fira del Bolet i esperem que ens vingueu a veure l'obra per allà el juny-juliol. I ha tingut molt d'èxit, la gent ha menjat molt, jo crec que han engreixat un munt de calories. Ara és hora de dinar i podem dir que ha anat prou bé. Al dematí amb la pluja, que sí que no, però després ha sortit el sol i déu-n'hi-do la gent que ha vingut. Ens podem donar per contents. Llavors l'exposició de bolets també ha sigut un èxit, el rally fotogràfic també, per lo que m'han dit, i bueno, la canalla ha estat aquí ballant al compàs del grup que ha vingut. Com que havia la festa del bolet, doncs ho farem el proper últim diumenge de mes, és el dia 26 de desembre, el dia Sant Esteve, i jo us convido